Vinga, Albert, pots agafar el guant Vinga. i pots treure ja la coca que ja està més o manco. Avant? Sí, perfecte. Avant? Un segonet, perfecte. Sí. Sí, sí. Estupendo. Vaig cap allà, va. I ara que ja... Albert, ja la tenim Freda. més o manco freda, ja se pot desmontlar. Fem així? D'acord, fes tota la volta. Vale? Sí. I ara agafam Una fusta d'aquestes. una fusta d'aquesta i li donem la volta. Això. Vas tu o jo? Tu. Veus? I ara, a poc a el poc, paper que hi havia abans. treus el paper. A poc a poc. Sí. Estupendo. Quina oloreta que fa. Perfecte, poso el paper aquí dins. I ara... Seguim, no? D'acord. Val, tornem allà. Claro, tornant a donar la volta. Va, això ho faig jo. Ja vale. No? Perfecte, sí. Perfecte. I ara? El sucre, Tu no, jo. com vulguis tu. Un poquet, va. Vinga, Albert, ja en tenim la feina feta. Sí. I és hora de fer un mosset, que Un trobes? trosset per on beníssim, Tu la mar de mateix, bé. tu mateix. Que et serà teu, no? Que has estat Estupendo. el mestre. Gràcies. Jo aquest. Quina bona pinta que fa. Que, ja? Vinga. Està bé, Uau. Molt val la pena, Que bona, no? Se nota el gustet de la llimona. Sí. Que bo. I està tendre. Sí. Està bé. Sí. Tu xerra que jo em faré una altra que això. Sí, perquè ens boca plena tampoc. Està bé, Aquesta és molt bona, Molt bona. Sí. Quina experiència, molt guai. El que passa que ja els dolç no me... Jo encara no m'han dit res. No me passa. No passis pena, vull dir que si no... Me la puc endur, no? Compte. Que menys un tros més, però... Sí, va. És molt bona. Això és per aquí posat les mans, tu. No. Bueno, sí, un poquet, sí. M'has ajudat bastant. Els ous, els nostres. Has tingut un bany amb els ous. Molt bé. Que bé. Ja està. Jo me l'estic a punt d'acabar. T'ha agradat l'experiència? Buah, boníssima. Anant bé? Sí. Jo crec que aturaré, perquè si no ens hi farem moltes ontes en aquesta gent. N'hi ha més.